Bé, bon dia a tots i a totes. Som aquí per parlar d'aquesta etapa de 0 a 6 anys i què millor per fer-ho que connectar una mica amb el que nosaltres vam viure en aquesta etapa. Sentir uns instants per recordar bons moments. Així que us convido amb una cosa. Estem aquí, en aquesta sala, estem bé, és un lloc segur. Us convido, és un petit exercici, us convido a que tanqueu els ulls. Sí? Sonarà una música. Ens sentim en aquest auditori. Sentim el nostre cos relaxat i la nostra respiració cada cop més pausada. Ets aquí amb el propòsit de conèixer noves idees i recursos que enriqueixin la teva tasca d'educar i acompanyar els infants. I des d'aquest propòsit fas un salt a la teva infantesa. Busques en els teus primers records una imatge de quan tenies potser 3, 4 o 5 anys. Un record bonic per tu, en el que et sents feliç. I si algú no el troba o li ve una imatge d'un moment trist o dolorós, també l'acull. Potser estàs amb el pare o la mare, estàs jugant, ets a casa, a l'escola, al carrer, a la natura, en una celebració, i l'observes. I des de la consciència de l'adult que ets ara, ho mires i observes quins elements feia que et sentissis d'aquesta manera. Eren moments plens de vincle, de descoberta, de llibertat, calma, alegria. Rebies un somriure, una mirada, una carícia, o et senties amb alguna inseguretat o por. Identifiques una o dues paraules d'aquest moment. O respirem. I obrim els ulls. Si voleu, podeu compartir aquestes paraules amb el company o companya, si li teniu confiança, perquè de vegades necessitem connectar amb la infantesa i amb les emocions. Mireu, aquesta vivència que us ha vingut a vosaltres, a la ment, és una de les moltes vivències que us van conformar i us han fet ser qui sou. I Steiner dona aquesta imatge de que l'infant seria com una pedra preciosa que serà esculpida per totes les persones i per totes les experiències que viurà. I sabent que aquesta criatura i aquests nens que arriben a nosaltres tenen tot el que necessiten per brillar i que tenen tot un projecte de vida per dur a terme. Nosaltres, com a educadors, és important que ens preguntem de quina manera nosaltres esculpim aquesta pedra. Sabent, com ja han dit les nostres companyes, que en aquests primers 6 anys els nens absorbeixen tot el de l'entorn. Absorbeixen les nostres paraules, absorbeixen les experiències, absorbeixen les nostres emocions, perquè a més
capten allò que és invisible als nostres ulls. Per això, tenir una gran consciència, és important tenir una consciència important de què fem, com ho fem, per què ho fem i des d'on ho fem. Com veiem els nens i nenes que arriben a nosaltres? Com veiem a les famílies? Els veiem amb nens amb infinites possibilitats? Podem veure a les famílies que fan el màxim i el millor que saben i reconeixent que tots tenim uns límits i que nosaltres com a professionals hem de poder acollir aquestes limitacions o obstacles que els nens i que les famílies tenen. Perquè realment és allí on nosaltres projectem i posem l'energia, allò és el que nosaltres potenciem. Recordo en una de les escoles que hi havia una nena que tenia, van dir si era borderline, d'acord? El motiu era perquè la seva mare tenia les seves limitacions i perquè no la molestés, quan era petita, en les primeres etapes de desenvolupament, la tenia molt lligada a la cadireta. Llavors ella plorava i plorava, cridava, i com més plorava i més cridava, més la lligava. O si no, la tenia tancadeta en un parc i d'allí no la treia. Aquesta nena, quan va néixer, tenia totes les possibilitats per tenir èxit en aquesta vida. Però al no poder desenvolupar les etapes de desenvolupament es va trobar amb molts bloquejos i limitacions. Hi havia unes companyes que deien que aquesta mare no hauria de tenir fills. Com ha pogut tenir fills aquesta mare? I una també de les coses que diu la pedagogia sistèmica és acollim a totes les famílies. Ara, pedagogia Waldorf, i ara dic una frase de... faig un incís a la pedagogia sistèmica, però perquè és important, perquè és acollim a les famílies amb tot el que tenen i potenciem el millor d'ells. Quan tu poses la mirada en les potencialitats tant amb l'infant com amb la mare, allò canvia. I aquella nena va poder fer un avanç que no se'l veia previsible uns anys abans. Hi ha el doctor Alonso que diu que nosaltres no vivim al nivell de les nostres capacitats, sinó al de les nostres creences. I és quines creences cultivem ja en els primers anys de vida. Mireu, els primers 6 anys seria, com molt bé ja han dit les nostres companyes, serien com els fonaments d'una casa. Si una casa té uns bons fonaments, la casa és segura i confortable. Si aquests fonaments no són forts, realment ja en una primera imatge pot semblar que tot funcioni, però després hi ha coses que comencen a trencar-se, a desestabilitzar-se. Per això, com aquesta casa, per l'infant, la casa és el seu cos. I el que necessiten aquests primers 6 anys és tenir uns fonaments molt estables i molt forts perquè se senti bé dins del seu cos. Aquest seria un dels objectius per la pedagogia Waldorf, que l'infant pugui connectar-se amb el seu cos, perquè es pot connectar amb el món quan s'ha pogut connectar amb ell mateix i quan s'ha connectat amb les emocions, quan ha rebut tendresa, quan ha rebut escalfor. Conquerir el seu cos també significa ser timoner. Timoner de les seves respostes. Quan hi ha molts nens, i vosaltres ho podeu veure a les escoles bressol, jo fa 9 anys que estic a infantil, perdó, a primària. Jo rebo els nens de primer i segon, rebo el salt. I puc veure com hi ha aquests nens que no poden estar, que necessiten passar per d'un company i donar-li un cop, que necessiten agafar una cosa, deixar aquesta inquietud. I el que ens està dient el cos i el que ens està demostrant el cos és que hi han hagut etapes de desenvolupament que no ha pogut integrar i que aquesta criatura no se sent bé al seu cos.
Precisament aquest nen que està tan inquiet el que necessita és moure més el cos per conquerir aquest cos, però no moure el cos d'una manera caòtica, sinó donar-li espais i estímuls en el que pugui relacionar-se amb els elements i amb els nens d'una manera saludable. I per què és important? Això fa referència a la conferència que vam escoltar ahir de la Nerea, que deia que són les bases, també ho va dir la Meritxell, també ho va dir la regidora d'Educació. És la base, i tant, perquè quan el nen ha viscut el moviment en aquests primers 6 anys i els ha pogut madurar, això es converteix en l'edat adulta aquesta capacitat de decisió, aquesta capacitat de sentir-se capaç. I això es cultiva en els primers 6 anys. No es cultiva després. I una cosa més del moviment. Mireu, la màxima del moviment és l'equilibri. Un nen, quan entra a primària, hauria de poder tenir un bon equilibri, perquè també l'equilibri ens dona la informació de que té la capacitat i la maduresa per poder escoltar i comprendre. Quan nosaltres observem amb atenció, necessitem tenir el cos quiet, veritat? Quan un nen no ha pogut conquerir la màxima del moviment, que és l'equilibri, aquest nen, que l'equilibri està situat aquí a l'oïda interna, té dificultats de comprensió i de lectura i d'escolta i de concentració, perquè l'origen està en lo físic i està en madurar totes aquestes estructures. El moviment madura el sistema neurosensorial i el que fa és construir tota la xarxa cerebral. Mireu, per la pedagogia Waldorf, les claus pedagògiques serien aquestes. Joc, moviment i experimentació és clau. Per això és el màxim de temps on el nen se situa. Té molta vivència tant del joc com de l'experimentació sensorial. L'art i la creativitat. I deixeu-me comentar. Joc. De vegades ens fa por parlar del joc, perquè és com la sensació de i si no aprofitem prou el temps jugant? Però és que els nens aprenen des d'aquest fer. M'he deixat una? Deixeu-me avançar una. Aquesta de la Amy Pickler, que diu: quan un nen actua per la seva pròpia iniciativa i interès, aprèn i adquireix capacitats i coneixements molt més sòlids que si s'intenta inculcar-se. Quan el nen pot jugar, explorar, qui diu jugar és explorar, explorar amb les fustes, amb les teles, amb la sorra, amb els arbres, amb les cordes, amb els equilibris, tot això l'únic que està fent és madurar totes les capacitats, tots els hemisferis, tota la manipulació de mans i d'una manera que no fem que la mà dreta sigui la dominant ja en les primeres etapes. Mireu, les mans, quan els nens mouen molt les mans, el que estan fent és alimentar la seva capacitat de sentir-se capaç. Quants nens a 6è, hi ha nens que estic en una escola, com que estic en una escola d'alta complexitat, ens hi trobem més, d'acord? No se senten capaços, no volen fer per por. I si no puc? I si no sé? I llavors la seva actitud i la seva resposta és de rebuig, d'enfado, d'agressió. I és una manca d'haver exercitat i estimulat aquesta capacitat de fer. Relacionat amb el que deien les companyes, un fer que sigui. La Mari Carmen Agustí, la coneixeu, que és d'aquí Lleida? Algú la coneix? Ella una vegada em va dir: el que pugui fer un nen que no ho faci un adult. I realment és així, ho han dit les nostres companyes de Montessori. Si us plau, permetem, quantes vegades, per voler, amb les ganes, de vegades, i jo de vegades també ho he fet,
I m'he de mirar i de dir, Roser, ara no ajudis. I si no veiem els pares que amb les ganes que tenen de que caminin, doncs ja els aixequen i els hi fan caminar les cametes. O ja els asseuen abans de que ells puguin asseure's per la seva pròpia capacitat. Aquí els estem alimentant l'autoestima. Si ho conquereixen per ells mateixos, alimentem l'autoestima, però si nosaltres els ajudem abans de que ells puguin fer-ho, allò no serà una conquesta per ells. I allí és una llavor de necessito de l'adult per fer-ho. I jo em trobo amb nens i nenes de primer, que necessiten molta ajuda de l'adult perquè no se senten capaços. O necessiten de l'ajuda perquè no han pogut madurar la motricitat fina i estan tensos, o nens que estan amb l'esquena caiguda, o nens que no poden estar asseguts i quiets a la cadira. I aquest seria la majoria dels nens i nenes que tinc a la classe. Perquè la base està en aquests primers anys. Llavors, tirant endarrere, joc i moviment, experimentació, ells aquí consoliden totes les capacitats que necessitaran per començar a primària. Art i creativitat. L'art, pintura, ceres, cançó, teatre, contes. Tot això estimula i cultiva la sensibilitat. Tot això dona escalfor al cor. I poden treballar... Està bé treballar la part cognitiva, però la part cognitiva no des de l'explicació, sinó de l'experiència, i també la part anímica. I la creativitat és molt important perquè Einstein deia que necessitem de la creativitat per fer front als reptes de la vida. No necessitem coneixements perquè no sabem què vindrà d'aquí 30 anys i 40 anys. No sabem ni què passarà d'aquí 10 anys els reptes que ens posarà la vida, però sí que necessitem una creativitat, estimular-la perquè puguin trobar una resposta. Desenvolupar els sentits a través de totes les experiències que els hi donem en un entorn preparat, amb uns materials nobles, càlids, amb molta varietat. I també perquè és a través dels sentits que construeixen tota la seva riquesa i màxima connexió de neurones. D'acord? La relació amb la natura. La relació amb la natura ens revitalitza. Els infants, evidentment, és un espai de màxima experimentació, però nosaltres estimem el que una persona pot estimar el que coneix. I de vegades parlem d'ecologia, de cuidar el planeta, de cuidar la terra, però no donem experiències a aquests nens de que estiguin en contacte amb la terra. Llavors, donem-los a infantil, per exemple, cada setmana es dona importància que cada setmana els nens puguin fer una excursió a la natura per vincular-se amb aquest entorn, amb la mare terra. Viure els ritmes. El ritme per si mateix dona seguretat, protecció i confiança. L'univers es mou amb ritme. Els planetes es mouen rítmicament. Un moment, quan em queda? Algú ho sap? Vale, no passa res. Espereu. Vale. M'ho diu aquí. No ho sé. Ja m'ho direu. És que no he mirat el rellotge. Vale, gràcies. Vale, no passa res. Viure els ritmes. Es té molt en compte que el dia a dia en el nen, en l'any, en la setmana, en el dia, en una jornada de matí hi hagi el ritme. Nosaltres ens movem per ritme, la nostra respiració és rítmica, el nostre batec del cor és rítmic, dia i nit, tot és rítmic. Per això el ritme és tan saludable. Els infants necessiten agafar el ritme al son, agafar el ritme al menjar, i el ritme dins de l'aula entre activitats expansives i activitats de recolliment, això també és saludable pel nen. Més el ritme que puguem donar en el llenguatge, en la música, donar sentit a tot el que es fa. Totes les activitats que es fan han de tenir un sentit. Pot ser
quan treballen a l'hort, quan cuiden el jardí, quan fan pa, quan netegen, recullen, escombren, quan preparen l'esmorzar, les activitats, quan cusen, quan telen, totes les activitats que tinguin una funció, un sentit, perquè serà el sentit que trobaran en les coses, el sentit de la vida. Serà el sentit que troben viure i fer les coses. I després, important el donar i donar-se temps. Molts de nosaltres hem sentit 1000 cops important donar temps als nens, però realment no va ser fins que vaig anar a una de les escoles, una a Sud-amèrica i una a Anglaterra, que allí vaig prendre consciència del que realment volia dir donar temps a l'infant. I tindria a veure amb el que he dit abans, el que pugui fer un nen, que no ho faci un adult, i poder respectar els moments d'experimentació i de joc que fan en plenitud. Cada cop està més de moda el mindfulness, veritat? I estem dient, és que els nens no saben concentrar-se, és que els nens tenen molta dificultat per tenir atenció. I precisament quan això es cultiva en aquesta primera etapa, quan més llargs són els períodes de joc, d'atenció i concentració en allò que ells fan per pròpia voluntat, allò està cultivant aquestes capacitats. I aquesta l'hem vist de mi Pickler. Així que el nostre treball és acompanyar a caminar per la vida, ajudar-lo a descobrir qui és, quin camí desitja agafar i trobar quin regal porta la vida per complir el seu destí. Tots els infants, cadascuna de les persones que estem aquí, tenim una funció en aquesta vida. Tenim uns obstacles i uns reptes a aconseguir, però tenim un projecte a entregar. I nosaltres necessitem poder veure els infants amb aquesta força de que tenen alguna cosa a oferir en aquest món. Ells poder viure tot el que nosaltres els hi oferim, però nosaltres aprendre d'ells. I lligant-ho amb tal com he començat i fent referència també al que han dit les companyes i amb el que va dir ahir la Nerea, com la flor anuncia el fruit, així la infantesa de l'home és la promesa de la seva vida futura. Aquests 6 primers anys són els fonaments de tota la seva vida. Moltes gràcies.